yo con qué es lo que haces. Otra más yo con. Cuando quieras con la show. ¿Dal? Si tú que haces la fea, ¿sabían quién papi farán a Will? Tiene que salir bien, ¿eh? No, de perfecta, quedará perfecta. La 3 de Parmañé, un clàssic de l'Escable. I si tu què has fet la feina? Primària, oi? A la Mediterrània, eh? Bueno, us podeu donar la mà, no? Una veu, un cor, rira ben amunt, que t'escolti amor. Bé, bé, molt bé. Que tu saps. Jugareu les 3 rondes i encara podeu puntuar i pujar a posicions amb la 3ª ronda. Si busques la resposta, tu la trobaràs dins seu. Sé, sé, jo. Ja t'ha vingut a veure, de l'Hospitalet. Gràcies, gràcies, Ricard. Realment de 70 punts com a mínim, eh? Aquest ferrareu. Saps que si busques la resposta. Toni Gaudí i Dalt han jugat molt bé, felicitats. Expectació per la puntuació, eh? Us demanem una miqueta d'or per... Són pels nois i les noies que heu participat en el...